Amb els meus amics tenim una tradició, i és que una vegada a l'any ens reunim per fer un concurs de tapes. Una vegada, un d'ells va portar un paté d'escopilles. I al principi tots vam fer, ostres, això què és? Però, nano, però ho vam provar, cosa fina. Avui agafo aquella idea per fer un gazpachuelo d'escopinyes. La recepta d'avui es diu gazpachuelo perquè, de fet, comparteix alguns ingredients amb el gazpacho original. Aquest, però, és típic, típic, típic de Màlaga. I, de fet, dic que comparteix alguns ingredients perquè abans de que coneguéssim el tomàquet i li donéssim color vermell al gazpacho, ja es feien gazpachuelos. Però avui li vull donar un gir més de guió i això ho faré amb les escopilles. Per començar, en reservaré 5, aquestes que són així grosses i boniques, per l'emplatat final, i la resta anirà tota cap a dins d'aquest got batedor. Suc i tot, eh? Aquí ho barrejarem tot avui, ja ho veureu. Agafarem una ceba tendra i la farem servir tota, però de dues maneres diferents. La primera, la maltallarem, perquè també es triturarà. I l'altra, el que farem és tallar-la juliana, perquè ens ajudarà a decorar. La ceba, en aquest cas, l'he fet servir sencera perquè era una ceba menuda. Si fos un ceballot, doncs no la posaríem tota, perquè si no faríem una espècie de sopa de ceba crua, que això no té gaire bona premsa. Vinga, mig gradall que reservem i mig que posem dins. El que sí que faré és treure el germinat, un polsim de pebre, i posaré un raig d'oli. I això d'aquí. Això d'aquí és fumet. Fumet blanc. Arrencarem el gazpachuelo triturant tot això. Doncs ja tenim el gazpachuelo triturat i ara el que farem és colar-lo. Un colador fi, això sí que és important. Tota aquesta part més fibrosa sí que la descartem. Això a les escombraries. I ara anem a fer la segona part de la recepta, on també ens farà falta el got batedor, o en aquest cas per fer una maionesa. La maionesa la barrejarem amb la crema aquesta d'escopinyes, que això jo sé que en principi pot sonar així una mica estrany, però no és res molon que m'hagi inventat jo ni cap modernet, sinó que és una cosa que fa molts anys que es fa. De fet, al sud de França tenen una variant de la bullabesa, on també incorporen maionesa. Així que us animo que ho proveu, perquè li aporta una textura sedosa boníssima. Va, el que anava. Posarem una mica de pebre blanc, en aquest cas, i un polsim de sal. Va, ja tenim la nostra maionesa i ara és qüestió d'anar-la incorporant per tenir el gazpachuelo. Va, doncs anem incorporant la llengua aquí dins, a cullerades. Posarem primer un parell de cullerades i anirem fent. Penseu que si el brou que heu fet servir, el fumet, sigués calent, doncs hauríem d'incorporar-la molt a poc, perquè no es tallés. Va, doncs aquesta és la textura. Ens hauria de quedar una mica menys dens que un gazpacho. I anem a preparar els tòpings d'avui. Començarem amb aquest raïm. Veus, si el tallem per la meitat, ja no marxa. I el punt fresc que ens donarà, en aquest cas, avui farem servir julivert. Va, una mica de julivert. Només la fulla.
ara sí, el moment de l'emplatat. Primer de tot, el gazpachuelo. I ara anirem posant els toppings. D'una banda tenim aquí el raïm, la ceba, la juliana, que ens hem reservat abans. Les escopinyes. I el julivert, ja tenim aquí. I mira, jo ho acabaré amb un raig d'oli. I ja ho tenim. Hem donat un destí totalment inesperat a una llauna d'escopinyes. I ho hem fet en un pim-pam.